La garrotxina de l'any Núria Payola porta tot l'any preparant la cita més important de la temporada. Els World Games són els Jocs Olímpics de les disciplines esportives que no són olímpiques, com el salvament i socorrisme, i des d'aquest dijous la ciutat nord-americana de Birmingham acull la 11a edició d'aquesta competició poliesportiva. La nedadora del Club Deportivo Natacional d'Aia hi arriba amb títols de campiona d'Europa sota el braç, tot i que la competència és màxima. En els darrers mesos, una nedadora italiana i una altra de francesa van rebaixar un dels rècords d'Europa que posseïa. Els World Games són una competició bastant difícil, la veritat, perquè és la que hi ha més nivell de tot, no? Al final és la que tothom vol arribar allà i aconseguir el màxim, perquè és com un or olímpic, no?, dins el nostre esport. Per tant, no sé, no et parlaré de medalles perquè no ho sé, no ho sé. Un or és bastant impossible, la veritat, bronze o plata no ho sé, però sí que intentar estar el més arriba que pugui. Payola competirà a les proves de 200 metres obstacles i 200 supersocorrista. Amb 22 anys té ganes de seguir fent història en aquest esport, en un any de grans competicions, donat que el mes de setembre també es disputaran els campionats del món de la seva disciplina. En salvament i socorrisme només es classificaven per aquests World Games les 8 millors de cada prova, i en el cas de les finals que disputa la nedadora garrotxina, totes les contrincants són europees. Les competicions es duran a terme entre diumenge i dilluns.